Avui hem fet el sensor de llum que l'hem programat perquè no pari de tirar recta fins que detecti el color negre. Què és l'espai? I el que hem fet avui, que és això que ha dit ell, de muntar això, ho hem fet a través de l'ordinador, amb el Leo Armstrong, després l'hem estat provant, i no ens funcionava perquè hem posat una cosa malament i anar provant al final ens ha sortit i el que fa això és detectar els colors i abans el que hem fet és que doncs de tot una mena de programa que saps quant llum té el color i a la pissarra tenim tot el color, tots els colors, bé, tots no, però alguns la llum que tenen al menys aquí. I ara ho provem amb el negre, que és aquí, que és la meta. La meta que posa on? A la meta. Som-hi, endavant. Hola, la meta! I al final... Tira una sorpresa. Hola, la meta! Avui hem instal·lat aquest sensor de llum que el que fa és, li poso, per exemple, li diu, quan arribis a aquest, per exemple, en aquest cas ho hem fet en negre, que fa 5, i hem posat, quan arribis a un color igual que 5, doncs para. I el que farà serà anar fins allà, i en la ratlla negra, que és la meta, doncs parar. I, bueno, ens ha costat una mica, perquè al principi ens feia voltes. Hem dit, dèiem que tirés endavant i ens començava a fer mitja volta i parava. I primer ho hem ficat a una velocitat absurda. Sí, per què no anava bé? Què era el que passava? Que no estava ben connectat al què? Els motors. Els cables, eh? És important mirar que tot estigui al seu lloc. Hem passat amb velocitats absurdes. Sí, ja. Primer ho hem ficat al màxim. I després a 50, després a 5... Després a 25. Després a 5... Feia. Vale. I ara comença. Diu un dibuix sobre la taula. Ara no parlau. Hola.